T'agrada la lectura? Vols descobrir les possibilitats del llibre electrònic? Amb aquest videotutorial t'expliquem com fer servir la plataforma eBiblio Catalunya, el servei de préstec de continguts digitals de les biblioteques públiques catalanes. Comencem! eBiblio Catalunya és un servei del Sistema de Lectura Pública de Catalunya que fa possible el préstec de continguts digitals a tots els usuaris amb carnet de les biblioteques públiques catalanes. Es pot accedir a aquests continguts a través de diferents dispositius: ordinadors personals, lectors de llibres electrònics, tauletes o telèfons intel·ligents. El servei està disponible a l'adreça biblioteca.ebiblio.cat. També s'hi pot accedir descarregant l'aplicació disponible per iOS i Android. A eBiblio trobaràs una col·lecció de novetats editorials de diverses temàtiques. Obres de ficció per a públic adult, infantil i juvenil, com ara còmic, novel·la, poesia i teatre, i obres de coneixement per a infants, joves i públic adult, que inclouen obres de ciències socials, psicologia, esports, informàtica, viatges, etc. Per fer ús d'eBiblio Catalunya només cal que disposis del carnet de qualsevol biblioteca pública catalana. A les dades del carnet de biblioteca ha de constar un correu electrònic. El pots introduir o modificar des del catàleg Aladí a aladí.diva.cat dins l'apartat Espai personal al meu compte. També necessites connexió a internet per fer tràmits de préstec i descàrrega, i un suport lector, un ordinador amb el programa Adobe Digital Editions i un lector de llibres electrònics compatible amb Adobe DRM, o bé un dispositiu mòbil amb l'app gratuïta Biblio Digital. Pas 1. La seqüència per descarregar i instal·lar Adobe Digital Editions, en endavant ADE, és la següent. Fes una cerca a Google per paraula clau emprant els termes Adobe Digital Editions descargar. Fes clic a l'enllaç de l'instal·lador d'ADE. Per descarregar l'aplicació d'ADE, clica sobre l'enllaç Windows o bé sobre l'enllaç Macintosh en funció de si a l'ordinador tens el sistema operatiu Windows o Mac OS. Obre la carpeta de descàrregues i executa el programa fent doble clic. El sistema pregunta si vols permetre que l'aplicació faci canvis al dispositiu. Fes clic a Sí. S'obrirà la pàgina de l'acord de llicència. Fes clic a la casella Acepto los términos de la licencia i a continuació el botó Siguiente. En el nou formulari has de seleccionar les icones dreceres que vols instal·lar a l'ordinador i clicar al botó Siguiente. A continuació, començarà el procés d'instal·lació d'ADE. Una vegada finalitzada la instal·lació, clica al botó Cerrar. S'obrirà una finestra que indica que la instal·lació s'ha completat amb èxit. I ja s'obre l'aplicació ADE. Pas 2. Una vegada instal·lat Adobe Digital Editions, cal autenticar el programa al teu PC. Els passos són els següents. Entra al programari d'Adobe Digital Editions. Ves al menú Ajuda, Autoritzar l'equip. Al formulari d'autoritzar l'equip, en el desplegable proveïdor, selecciona Odilo. I a l'apartat ID escriu el teu número de carnet de biblioteca. A l'apartat Contrasenya, escriu la clau de la teva contrasenya de carnet de biblioteca. Ara clica al botó Autoritzar. L'equip s'ha autoritzat. Fes clic a OK. Pas 3. Un cop instal·lat i autoritzat Adobe Digital Editions, ja pots accedir a eBiblio. Per poder fer-ho només necessites accedir a la web biblioteca.ebiblio.cat o fer servir l'app d'eBiblio disponible per a dispositius mòbils. Ves a El meu compte i introdueix el número del teu carnet de biblioteca
I la contrasenya. Fes clic a Inicia sessió. Pas 4. Una vegada t'has identificat, els passos a seguir són: fes una cerca a eBiblio del llibre que desitgis. En aquest cas, busquem alguna novel·la de l'escriptor Alejandro Palomas. Ens interessa la novel·la Un perro, per exemple. Un cop localitzat el document, selecciona'l perquè s'obri la seva fitxa, on apareixen els exemplars disponibles i la modalitat de préstec. Si el llibre està ocupat, és el cas de la novel·la Un secret, el pots reservar amb l'opció Reservar. Clica al botó Prestar per descarregar l'arxiu, que s'obrirà amb el programa prèviament instal·lat, Adobe Digital Editions, i que permetrà la lectura del llibre seleccionat. Per poder accedir al llibre electrònic, fes clic a la descàrrega de l'arxiu DRM. El llibre s'afegirà a la teva biblioteca i s'obrirà automàticament per a la lectura. En el cas que disposis de lector del llibre electrònic, des de la biblioteca fes clic a sobre del llibre i arrossega'l fins a la icona del teu lector. Tingues en compte que els dispositius Kindle d'Amazon no són compatibles amb Adobe DRM. Pas 5. Si prems l'opció Al meu compte, accediràs a la teva àrea personal, on podràs, entre d'altres opcions, conèixer l'estat dels teus préstecs accedint a préstecs en línia. Veure les teves reserves accedint a Reserves. I fer suggeriments de compra accedint a Proposta de compra. Pas 6. Els passos que cal seguir per retornar un llibre electrònic són: obre el programa Adobe Digital Editions. Fes clic amb el botó dret del ratolí sobre el llibre que vols retornar. Obre el desplegable i selecciona Devolver el elemento prestado. Automàticament, el títol que acabes de tornar desapareix de préstecs en línia de la teva àrea personal. Pel que fa a la normativa de préstec, recorda: pots tenir en préstec 4 documents simultàniament durant 21 dies. Pots renovar els préstecs des de la teva àrea personal quan faltin 3 dies per al venciment del préstec, sempre i quan el títol no tingui reserves. Només s'admet una renovació per títol. Pots reservar fins a 2 documents alhora en cas que no es trobin disponibles. Si tens dubtes sobre eBiblio, a la plataforma hi ha una secció d'ajuda amb una guia d'usuari i un apartat de preguntes freqüents que et pot ajudar a resoldre algunes preguntes. Per sol·licitar qualsevol informació i aclarir dubtes sobre el servei, et pots dirigir a la teva biblioteca o pots enviar la teva consulta a aquesta adreça de correu electrònic: e-biblio.cultura@gencat.cat. Moltes gràcies per la teva atenció i gaudeix de les lectures.